jo penso que ningú a mi ningú m'ha donat res, sincerament. T'has d'esforçar. La generació actual, doncs no sé, jo veig que meus fills no paren d'estudiar, no paren de formar-se, i els seus amics igual, no sé, potser en un altre indret la gent es farà, no sé, viure dels pares, dels iaios, i no, nosaltres a l'entorn que tenim són esforç, perquè és el que hem mamat i hem procurat educant a l'esforç, sí.